Jo sobre aquesta diversitat de càmpings també volia plantejar una qüestió, i és que actualment es veu en el programa dels càmpings, a Catalunya especialment, però també a tota Espanya, que coexisteixen el càmping tradicional, més o menys amb les instal·lacions de sempre, les parcel·les i demés, però altres, els grans càmpings, sobretot de costa, estan evolucionant més aviat cap a un concepte de resort, perquè tenen cada cop més instal·lacions de lleure, s'estan començant a instal·lar spas, pistes de pàdel, equipaments fins ara absolutament impensables en un càmping. Sembla que aquesta evolució continua perquè ja va començar ja fa bastants anys. Jo diria, s'apunten al futur aquesta diferent tipologia, és a dir, càmpings que segueixin el model tradicional i nous càmpings que van cap a aquest model de resort? És això el que va... Jo no sé si et diria que hi haurà una diferenciació entre aquests dos models. És a dir, el càmping en general, el sector, tendirà tot a una evolució per la demanda que tenim. És a dir, el que fem nosaltres simplement és atendre a la demanda. I, per tant, si els nostres clients ens sol·liciten més serveis, doncs el que fem és mirar de posar aquests serveis, mirar de donar-los, mirar de complaure aquell client, que en definitiva és el que volem. Tenir molts clients que ens visitin i que estiguin a casa nostra, no? I, per tant, visitin el nostre territori, es quedin allí i estiguin contents i repeteixin i els puguem fidelitzar. Per tant, una mica l'evolució serà per tots. Cadascú en la mesura que podrà, en funció de la teva capacitat, doncs podràs fer més coses o menys coses, però tots tendiran a donar un plus de qualitat. Un ho donarà amb més serveis, un altre amb els mateixos serveis, però de més qualitat. Però, en definitiva, serà un plus de qualitat en els serveis, no? Arribarà un moment en què algun càmping s'anunciarà com el càmping-càmping, per als més puristes del càmping, quan hi ha tota evolució. Hi ha algú que està fent això. Volia comentar-te, aprofitant també la teva joventut, com podem fer lligar les noves tecnologies i el futur del càmping. Tu ara parlaves d'una de les bases de tot negoci turístic, que és la segmentació, la fidelització, etc. Les noves tecnologies han de... Ens ho posen perfecte, les noves tecnologies, per a poder realitzar tot això. Se't nota que ets usuari, segur. Bueno, procuro, no?, en la mesura que puc. Evidentment, hem de fer-ne ús. És a dir, si volem arribar... Ja he dit que el nostre sector és un sector molt peculiar en el sentit que comercialitzem d'una forma molt directa. Per arribar aquí hem de fer ús de noves tecnologies, perquè hem de disposar de bones webs, disposar de bons posicionaments, buscar clients a través de sistemes d'internet, de poder arribar a xarxes socials, Facebooks, Twitters i demés, i poder arribar a captar quanta més massa, millor, per poder arribar a donar a conèixer el nostre producte. Quanta més gent arribaràs, doncs després més clients tindràs. Però és que, a més, no només utilitzem noves tecnologies pel moment de la captació, que sí, que és molt important, però també en els propis serveis. És a dir, un cop estan a les nostres instal·lacions, la utilització de noves tecnologies ens permet disposar de sistemes de gestió que ens facilitaran les coses, que permetran donar més serveis amb un cost més baix per part nostra. Tindrem majors controls, si tens sistemes de lectors de matrícules, una problemàtica que és els vehicles dintre el càmping i els aparcaments d'aquests i tot això ho facilitaràs. Si pots acabar donant una targeta al client que el permetrà moure's per dintre de les teves instal·lacions d'una manera còmoda, això ho facilitarà. Si en el bungalow hi tens una televisió que potser és amb tecnologia IP i podran tindre altres serveis. És a dir, hi ha una sèrie de facilitats que la tecnologia et permet i que si en traiem ús ajudarem a comercialitzar millor el nostre producte i a oferir més servei. I des de la federació fomentareu, suposo? Sí, des de la federació una de les coses que es farà és aquesta. Agustí, última pregunta, molt breument. Última pregunta ràpida, sí. Un dels problemes històrics del sector és l'estacionalitat, és a dir, el fet de no poder treure més rendiment durant tot l'any o, si més no, més mesos de les instal·lacions. Hi ha alguna manera, per exemple, habilitar espais coberts, piscines cobertes i demés, perquè els càmpings puguin allargar una miqueta més la temporada i, per tant, oferir el servei a la gent més temps? A veure,
L'allotjament, el bungalow i el mobile home és el producte estrella per poder desestacionalitzar. Al càmping estem sempre a expenses del clima i això per nosaltres és importantíssim. Estar en una caravana o en una tenda plovent és molt pesat. Estar en un bungalow plovent doncs no és tan pesat. Per tant, tot i que la climatologia sempre és molt important perquè nosaltres és la vida a la natura, vida a l'exterior, és el que es ven en un càmping, sí que el fet de poder disposar de bungalow i mobile homes en els càmpings permet ajudar en aquesta desestacionalització. Berta Cabré, moltes gràcies per acompanyar-nos avui, per venir al nostre debat de Comunicatur. Que tinguis molta sort amb aquesta presidència de la Federació Catalana de Càmpings, que vagi tot molt bé i que aquest segment de la indústria turística continuï tenint el prestigi que ha tingut fins ara. Moltes gràcies a vosaltres per haver-me convidat. Jordi, fins una altra, fins ben aviat, vaja. Agustí, el mateix. Igualment, gràcies. Ja ho saben, nosaltres tornarem per seguir parlant de turisme, de la indústria turística, i tornarem amb un nou debat de Comunicatur.info. Adéu.